DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, soc Manel López i una vegada més parlarem de música i de DJs. Per això tenim a Mike Platinas, que avui no us ho perdeu perquè porta uns clàssics que segur que a més d'un us ha marcat la vida. Tindrem els clàssics ballables de J.M. Sánchez i com avui tenim molt contingut, passem directament a la primera novetat de la nit i és una cançó de Lauren amb la cançó Will Things, un so electrònic que m'ha semblat molt interessant dins de les novetats de vídeo que han sortit aquesta setmana. Després, Mike Platinas. Chasing troubles, I'm dealing with my devil. Shit gets so off when we fight. So I got high all July on a tree. And on the door, I got lost on the beach. So here we go again, wild things blazing, lighting up the dark, reckless, wasted rebels in the wind. Cool cats craving the real thing. Bé, aquesta cançó tinc el dubte de si és la versió original o és una versió, perquè com diu el meu amic Mike Platinas, hi ha tantes coses, hi ha tantes versions de les cançons. Mike, bona nit. Bona nit, Manel, bona nit, DJs de Lleida, bona nit a Diari, bona nit Santi Roig, bona nit Lleida Televisió i bona nit a tots els que ens veieu després a YouTube. Efectivament, com tu dius, Manel, tens tota la raó del món. La música està plena de versions, cançons que pensem que tots durem com originals, però que en realitat no. En realitat són versions o covers, com es diu en el llenguatge musical, cover, d'altres cançons que a vegades doncs, tenen 20 i 30 anys d'antiguitat o més. Hi ha cançons que a vegades són més bones. Sí. Les versions noves, o almenys Sí. pel nostre gust, perquè això és molt relatiu també. Sí. Més bones les noves i a vegades és al contrari. Escoltes la versió original i dius, quina meravella. Avui veurem, precisament, els dos casos que comentes, un cas i l'altre. I anem a començar per un gran principi, un dels músics més rellevants de la història de la música, George Harrison, ex-Beatle, i té dues de les cançons molt conegudes. Una d'elles, My Sweet Lord, és una gran cançó, i probablement l'altra cançó que és més famosa cantada per ell és una que es diu Got My Mind Set On You, de l'any 87. I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. Molts diuen que aquesta és la seva cançó estrella de la seva carrera en solitari i hi ha una història darrere d'aquesta cançó, una història molt interessant. Harrison va visitar Estats Units a l'any 63, abans del boom dels Beatles. I remenant una botiga de discos va comprar música i tal, i una de les cançons, un dels discos que va comprar va ser l'original d'aquesta cançó. I més de 20 anys després, un comentari del cantant Gary Wright va fer que ell recordés aquella cançó. Però si aquesta cançó jo la tinc, la vaig comprar quan vaig estar als Estats Units. La van reescoltar i va dir, ostres, he de fer una versió d'això. I es tractava un tema original de Roddy Clark, que primer va cantar un cantant negre que es deia James Ray al desembre del 62. I era aquesta l'original. I've got my mind set on you. I've got my mind set on you. I've got my mind set on you. Com veieu, no té absolutament res a veure. Home, és la mateixa cançó. És la mateixa cançó. És la mateixa, però és molt diferent, no? La de Harrison té un toc més folk, rock, té un toc més rockero, és més popera, més comercial. Clar, l'original
de James Ray, clar, és més amb la línia d'un cantant soul negre, és diferent, no? I després també canvia molt l'època en què s'ha gravat. Evidentment. Fer gravació pels tipus d'instruments. Exacte. La qualitat de la gravació i l'estil són molt diferents, no? Però com a curiositat us comento que de la versió de George Harrison, que és la que ha resultat ser la més famosa dintre de la història de la música, aquest és l'únic dels 3 números 1 que ha tingut als Estats Units George Harrison, és l'únic tema no compost per ell. L'únic que no és l'original, l'únic que és la versió, I de la versió de George Harrison... Quina mala sort per ell que sigui l'única i la que ha tingut més èxit. Sí, totalment d'acord. La versió aquesta de George Harrison, us explico com a curiositat, que va ser produïda per Jeff Lynne, el de Electric Light Orchestra. Let's train to London. Altres grans genis. I a La més, història de la dels grups música. que més m'agrada a mi i que la meva filla de 6 anys és un dels pocs que quan li preguntes quin grup li agrada, te diu La ELO. la ELO. No, la Electric Light Orchestra diu. Electric Light Orchestra, efectivament. L'orquestra de la llum elèctrica. I a més, Jeff Lynne, no únic que va produir, sinó que també va fer coros en aquesta versió de George Harrison. Com a curiositat històrica, una cançó del 62 que és regravada per un dels grans al 87, 25 anys després, i que rebenta a nivell mundial com un dels grans temes de la història de la música. Anem a una altra cançó i a un altre dels grans, I, esclar, si parlem dels grans, parlarem de Bob Dylan, no? Bob Dylan, o sigui, Bob Dylan. un dels... I em podrà parlar un dels 2-3 més famosos de l'estil folk, d'aquests de guitarreta, gas harmònica i veu. I poc més, i ja està, pràcticament, poca cosa més. Una de les cançons, en té unes quantes, més conegudes de Bob Dylan és una que es diu Mr. Tambourine Man, del 65, i és aquesta. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play... Aquesta cançó Dylan la va compondre a inicis del 64 i es va editar al març del 65 i va ser número 1 a Irlanda, Regne Unit i Estats Units. I ha estat versionada per molts altres artistes, entre ells, qui? Stevie Wonder. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for... És que Stevie Wonder també és un d'aquestos que, com vaig dir l'altre dia, de quina cançó no ha fet una versió també? Exacte. Stevie Wonder és boníssima, però probablement la versió més coneguda de totes és la de The Byrds, que és aquesta. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. El mateix any que l'original de Bob Dylan es va editar la versió de The Byrds. I com a curiositat us explico que inclús van aparèixer al mercat, crec que va ser amb un mes de diferència només. Crec que un es va editar al març i l'altre a l'abril del 65, Per tant, van estar en llistes d'èxits pràcticament a la vegada i van sonar en ràdio pràcticament a la vegada. I la versió de The Byrds li volien donar un toc menys folk i una miqueta més rock. Diríem que el que volien era acostar-la més a l'estil dels Beatles. Tot més pop-rock, no tan folk, Ja. I... Mike, Digue'm. un incís. El Bob Dylan, he vist diversos articles últimament. Sí. Tu no creus, te demanaré opinió, que sé que no t'agrada donar l'opinió, sobretot quan és algo una mica negatiu amb la música, però el Bob Dylan no està una mica sobrevalorat? Bob Dylan és un gran poeta, un gran compositor, un cantant justet, parlo la meva opinió, justet, i penso que hauria estat un gran compositor per fer música per altres. La meva opinió personal, Ja. Hi ha altra gent del rotllo més folk, tipus Joan Baez, o del folk rock tipus Creedence Clearwater Revival, que
eren molt millors cantants, no? Sí. Ara, està clar que Bob Dylan, gustos a part, és un dels grans de la història de la música. No, jo ho dic perquè realment, o sigui, quan parles amb algú que sap molt de música, sempre et dirà que aquest és un referent a la història de la música. Però també hi ha altres veus que diuen això. Com a cantant, realment dius, home, què vols que et digui? Jo crec Diguem que... que el seu punt fort no era ser cantant, sinó era compositor i... Jo crec que aquí tenim un Poeta. semblant, que és el Joaquín Sabina, un altre cantant amb grans composicions, però té una veu, bueno... Lo nuestro duro. Lo que duran 2 peces de hielo en un whisky on the rocks. Ho has clavat. Però Sabina, opinió meva, té més personalitat i més magnetisme i més carisma com a cantant que Bob Dylan com a cantant. A veure si ens cantant, parlem. És opinió meva, atenció. I també igual, més de festa que el Bob Dylan. Probablement. En tot i que Bob Dylan va tenir una etapa de fumeteo i una altra de l'SD també, vull dir, això Bueno. reconegut per ell amb entrevistes, que no m'ho invento. Com a curiositat us explico que les dues versions, tant la Bob Dylan de Mr. Tambourine Man, tant la de Bob Dylan original com la de The Byrds, les dues van tenir Grammy. La mateixa cançó va tenir premi Grammy interpretada per 2 artistes diferents. O sigui, doble premi per l'autor. Exactament, perquè l'autor segueix sent Bob Dylan, que és el que... Dame mi pasta! El que se'm posava la pasta a la butxaca sempre està Bob Dylan, perquè per això era el compositor, o és el compositor. Perquè ho serà sempre, no? Anem a una altra de les cançons més conegudes, jo et diria dels 60, però també dels 80 i també de l'actualitat, Qui de la nostra generació, més ben dit, no recorda la cançó Venus de Bananarama del 86? She's got it. Yeah, baby, she's got it. I'm your Venus. I'm your fire. Your desire. Un tema que va trencar com tants altres temes que van ser... L'hem punxat moltes vegades. Producció, Perdona? Que l'hem punxat moltes vegades, dic. Home, ens hem inflat de punxar-la. Producció de Stock Aitken Kenny Waterman. O sigui, que aquests eren mags i tot el que tocaven amb la seva vareta màgica, clic, es convertia en número 1. Va durar uns quants anys, als 80, Manel? Que era increïble. Tants grups i tants artistes. I artistes, a més, no solament els que van produir com a nous artistes, sinó que clàssics. Home, esclar. Sí, vam agafar a cantants de tota la vida i també van fer cançons amb ells. La Donna Summer van produir els tres que van produir per Kylie Minogue, per Rick Astley, sí, és que va ser un no parar. L'original, per això, d'aquesta cançó de Bananarama, del Venus, del 86, l'original era d'un grup holandès que s'anomenaven Shocking Blue, una cosa així com blau impactant, seria més o menys la traducció, de l'any 69. She's got it. Yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus. I'm your fire and your desire. Va ser un èxit mundial d'estil country rock, podríem anomenar-lo així més o menys, i com veieu sona molt diferent, era un so molt més primari. Home, us puc comentar que va ser número 3 a Holanda i va estar 5 setmanes en llistes i en el top 3, entre els 3 més venuts a molts països del món. Parlo de la versió original del 69, que va vendre, atenció, poseu l'orella, més de 5 milions de còpies a tot el món. Això, aquella època històrica, el 69, és una barbaritat, és una passada. És un dels grans clàssics dels anys 60, versionat no únicament per grans artistes, per exemple, Tom Jones és un dels que l'ha versionat, sinó també molt en tot el món de la publicitat. Surten molts anuncis de televisió, de ràdio, sèries, inclús videojocs.
i a l'any 81 va ser inclòs dintre del super èxit mundial Stars on 45. Te'n recordes dels Stars on 45, que era un metge de cançons? Doncs la primera cançó amb la que començava el primer volum de És Stars on veritat. 45, la primera era precisament Venus, que estava tocada de nou, diem que el productor holandès, també era holandès, Jaap Egermont es deia, va agafar gent que toqués una altra vegada les cançons que estaven incloses dintre. Hi havia moltes cançons de Beatles, però començava... I hi havia també un medley de l'Stevie Wonder i... Sí, van fer uns quants d'aquests. Per això he dit el volum 1, perquè el primer original, després en va fer uns quants més, un de Stevie Wonder, efectivament, i molts altres. I aquest és un dels pocs casos en tota la història de la música en els que una cançó ha arribat a número 1 als Estats Units cantat per més d'un artista, per dos o més artistes diferents. I abans d'acabar, perquè veig que anem molt malament de temps, avui volia fer 4 cançons, però ens dona per 3, us vull comentar el significat de la paraula bananarama. Bananarama no vol dir res, segons les components del grup. Però, en realitat, alguns poden pensar que bananarama més o menys així com exhibició de bananes. Clar, és el primer que Mira, pots que pensar. t'ensenyo un conjunt de bananes. Això seria més o menys bananarama, que això per alt, insisteixo que no existeix, que la van inventar pel nom del grup, no? I Venus, que vol dir Venus, alguns pensaran que és el planeta, però no és el planeta. Venus és la deessa romana de l'amor, la bellesa, el sexe, la fertilitat i la victòria. I correspon a la deessa grega Afrodita, si no recordo malament. I no sé per què el Manel ha marxat de càmera, igual està buscant el disc. Igual està buscant un disc. Què busques? Estava buscant... Què buscaves? És que el Mike em veu amb l'altra càmera i m'ha vist que he marxat. M'ha vist que he marxat per veure si trobava el picture disc de Bananarama Molt bo. del Venus, perquè ho tinc, però no... El proper de la troballa. El següent programa... El seu programa, escolta, avui anem fatal de temps, teníem encara... Sí. Volíem Jo acabar amb us Eric fer Clapton. una cançó més, perquè veig que tens aquí Ràpidament? vàries. Jo faria la romàntica, Sí. pot ser? Va, anem a l'última que teníem avui. Anem a una cançó dels Righteous Brothers que es diu Unchained Melody, del 65. Probablement alguns, si us ho dic amb aquest nom, direu, quina cançó és aquesta? Però si veieu i escolteu això, direu, ah, sí! És una producció de Phil Spector i va sortir com a cara B d'un single. Però els DJs de ràdio, que són molt llestos i tenen molt sentit dels èxits, la van convertir en un gran tema a nivell mundial, no? Curiosament, estaven rebent constantment trucades del segell discogràfic. No, però no punxeu la cara B, punxa la cara A del single. I els de ràdio no els hi feien ni cas, punxaven la B, perquè era la versió, era la cançó guai. No? I el temps, una vegada més, ha donat la raó als DJs, una vegada més, perquè amb els anys s'ha convertit en un gran superèxit de la història de la música, no? Però, atenció, perquè l'original d'aquesta cançó no era del 65. No. Hem d'anar 10 anys enrere, a l'any 55, fins a Todd Duncan, que la cantava així. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. Originalment, hòstia, que raro, semblava una pel·lícula, no això? Sí. I a més, jo m'agrada, ja ho vam comentar l'altre dia, que hi ha cançons que el que és la melodia, la lletra, Sí. a vegades sí que el grup pot influir bastant, però hi ha cançons com aquesta
que la canti qui la canti, sonarà bé, sempre. És una gran cançó, total, 100% d'acord amb tu. En aquest cas, l'original, del 55, formava part de la banda sonora de Unchained, una pel·lícula sobre presons. I es va editar, com dic, al 55, i sí, bé, doncs estava una pel·lícula i va passar una mica desapercebuda, no? Però quan al 65 la van editar Righteous Brothers, doncs va funcionar. Però aquí no acaba la història. Quan a l'any 1990 va tornar a entrar en llistes a tot el món, és, diguem, el final maco d'aquesta història, perquè formava part de la pel·lícula Ghost, en una de les escenes més icòniques de tota la història del cine. I ara se sent un... Que està la noia allà amb l'argila i apareix el fantasma del seu estimat, que ja és mort, i sona aquesta cançó i ella està allà, ella té la sensació de que el noi està amb ella i que l'agafa pel darrere i la toca i l'abraça, no? I jo recordo que a l'època de les nostres vides, Manel, que nosaltres érem de Rambo, de Rocky, de Bruce Lee, de James Bond, doncs aquestes de les poques escenes que li agrada a totes les noies, que inclús els homes dèiem hosti, quina escena més xula, no? Mike, jo tinc que fer un incís aquí ara, perquè tu... mira, escoltem una versió que és la versió del rei. Ah! Atenció! Time goes by so slowly, and time can do so much for you. Still need. Doncs aquesta versió, Mike, tu, a les teves sessions, alguna vegada has vist plorar la gent per la música? Sí, en alguna rara ocasió. Pues amb aquesta cançó, jo recordo, hi havia un local aquí molt de moda als 90, que era el Factory, doncs jo posava a la meitat de la sessió, era un local que no s'hi cabia, estava a petar, i aleshores podies posar coses estranyes perquè la gent no marxava, i la posava en vídeo. I jo he vist moltes vegades, quan posava aquesta versió de l'Elvis, dones i homes amb les llàgrimes, perquè és una versió que va ser, a més, 3 o 4 mesos abans de morir. És una versió molt espectacular i, com he dit abans, a vegades és la cançó i l'artista també influeix, però... La versió de l'Elvis és particularment emocionant. És molt, totalment, tens tota la raó. Sobretot per la imatge d'Elvis als seus últims moments, que impacta bastant. Totalment d'acord. Per acabar, us comento que és l'única cançó que ha arribat a número 1 amb 4 gravacions d'artistes diferents o grups diferents en tota la història d'Anglaterra. L'única cançó que tocada per 4 artistes diferents, els 4 han arribat a número 1. Ojo, Ara sí que podem dir que realment és una gran dels grans tamassos de la història de la música. Atenció, hi ha més de 1.500 gravacions d'Unchained Melody fetes per quasi 700 artistes en molts idiomes, i amb això us diem adeu fins al proper divendres. Mike, gràcies! Adeu! Adeu! Hola de nou, bon vespre, amics i amigues. 3 de juliol de 1952, data en què neix Laura Branigan, cantant nord-americana que ens va deixar a l'agost del 2004. La seva cançó insígnia i la que revivim pràcticament a totes les festes dels 80 és Glòria. Recordem que és una versió escrita i interpretada amb anterioritat per Umberto Tozzi al 79. També podem destacar la seva col·laboració en diferents bandes sonores. Bé, doncs, sense més preàmbuls, Glòria, número 2 a la llista Billboard Hot 100 i la posició 6 a la llista Official Singles Chart entre el novembre i el desembre del 82.
Anem ara per un cantant i compositor britànic nascut al gener del 50. Us parlem de Billy Ocean. La seva carrera musical va donar inici a la dècada dels 70. El seu primer èxit va ser Love Really Hurts Without You, amb estil Motown, i la dècada dels 80 va marcar la seva època daurada amb èxits internacionals. Ha venut més de 30 milions de discos, va guanyar un premi Grammy al 85, va participar a la banda sonora de La Joia del Nil. Us parlem d'una gran estrella discogràfica negra, indiscutiblement número 3 a la llista britànica del febrer del 88 amb el tema Get Out My Dreams, Get Into My Car. I fins aquí la nostra intervenció. Sigueu molt feliços i tingueu molt bon cap de setmana. Com sempre, en Gavina, acompanyant-vos, J.M. Sánchez. Gran artista, Billy Ocean, un dels meus preferits i que, per cert, encara està molt actiu fent actuacions per tot el món. No ens queda més temps, però tornem la setmana vinent amb més música, col·laboradors, notícies i tot el que té relació amb els DJs de Lleida. Gràcies i adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.